Josep Andreu García Cuestas, què tal? Autor de El Tarzán de la Gloriosa. Com estàs? Molt bona tarda, Àlex. Molt, pues tarda. molt bé, content de tornar-te a veure. Eh, contents nosaltres, de tenir-te aquí perquè fa uns mesos presentaves aquest llibre, que és El Tarzán de la Gloriosa. Sí. Què tal sí. l'acollida? Doncs la veritat és que molt bona. La primera edició ha volat, s'ha de dir. Uh -huh. I bé, ara estem en un moment d'impàs. El llibre ha pujat a la xarxa, vull dir, bueno, no sé si es poden dir marques comercials, però està sí. la plataforma d'Amazon. I... Sí, quan és l'única que ofereix aquest, aquest servei, sí, està bé. I bé, a partir d'aquí potser hi hagi més edicions en paper, perquè uh -huh. bueno, es justifica la marxa que ha tingut i aquí estem, vull dir, no ho sé. El llibre eh, és un llibre on hi ha microrelats d'històrics. Mm uh -huh. Parlem sobretot de moments eh, importants o de molta convulsió. Sí, de fet, eh, bé, això, per fora el micròfon, no, ja, ja, ho hem, ja ho hem parlat, no? I, I sí, és cert que, curiosament, i no ha hagut voluntat, eh, de fet, és que els personatges, com han estat reals, uh -huh s'han donat a conèixer o s'han significat en moments bèl·lics, de conflicte obert. Mm. Mm. Que són quan hi ha més emocions i quan hi ha més... Sí, sí són els moments més literaris, vull dir, sí. és una mica trist dir-ho així, no? Mm. Però, bueno, també podríem parlar d'èpoques de calma, però en els moments de conflicte és quan l'ànima de, de l'ésser humà, no vull fer poesia barata, es eh, significa, com deia abans, vull dir, la, la gent treu el millor i el pitjor d'ells mateixos. I, mm. I els personatges d'aquests relats, aquests petits relats, tenen aquest denominador comú. Sí. Gent que podria ser normal i corrent, podem dir. No, no cal que no. siguessin grans personatges. No, és que, mira, és, és, això és cert. Eh, si una cosa tenen aquests personatges, és que no són el que eh, marcaria el criteri de càmera. Eh? Mm -hmm. Sempre són secundaris o terciaris, però tanmateix també són protagonistes. I és cert que amb la seva suposada petitesa explica mm -hmm. molt millor que els personatges rellevants o de primer mm -hmm. pla la realitat del seu moment. Són personatges que han existit o, o simplement són personatges que tu has adaptat a partir d'una existència? Eh, la majoria dels protagonistes dels relats que, que apareixen al Tartan de la Gloriosa van ser i són perquè alguns uh -huh. encara estan vius, eh, personatges reals. I aquelles històries que no fan referència a personatges concrets sí que són, d'alguna forma, un crisol on molts personatges que sí van existir configuren eh, una sola personalitat. Perquè es podria entendre aquesta història sense aquests personatges? No, per, eh, insisteixo, o incideixo un altre cop amb el uh -huh. que et comentava, és, és, eh, és convicció per part meva... I és una forma de, de veure, per, per la meva part, mm. que la història s'explica de, de la part al tot i no a la inversa. No? Jo, jo recordo haver parlat amb tu i, i amb altres persones de, del concepte de la microhistòria, de, de la intrahistòria. Microhistòria és, un, és un, una paraula més, més nova o més nostra, però l'unamuno, el mig de uno, tot i que era un home bastant contradictori, va acunyar la paraula intrahistòria, vull dir, allò que està Dintre. dins de la història uh -huh. i que el que fa és realment marcar l'ADN veritable de la història gran. No? Uh -huh. Clar, eh, nosaltres podem parlar de fets, de personatges relevants... Clar, i allà no encertaríem gaire, tampoc. Eh? No. Clar, sabríem el que ens han explicat. Correcte. Aquí és el, aquí és el, el punt d'interès d'apropar-se a la història uh -huh. com jo humilment he pretès fer. Eh, com, com arriba aquest moment en què diu Josep Andreu, fes un llibre, edita'l. Com, com et vas ficar? Jo... Perquè, clar, no, no, no és que diguem el Josep Andreu s'hi va ficar des dels 20 anys, sinó que t'hi has ficat ara. No, no, mira, quan es va presentar el llibre aquí a Sant Joan, eh, vaig tenir la, la fortuna i, bueno, i el privilegi de que fos ma germana, que és historiadora, mm. qui fes la, la introducció eh, de l'acte. I... Et va tractar bé, no? Home, sí, és ma germana, sí, va ser generosa, va ser generosa, s'ha de dir, s'ha de dir. Hola Mercè, si m'estàs escoltant. A veure, la, la qüestió és que escriure, escriure, fa molts anys que escric, és cert. I tot i que eh, sóc un autor novell, no sóc un escriptor de, de nova fornada, jo es, escric des de sempre. Potser he tingut una vida molt, molt intensa, vull dir, de la qual dono gràcies, he viscut molt, no no he tingut potser els espais de calma que per metès eh, contemplar la la literatura mm -hmm. no ja com un hobby, sinó com un espai de confort, eh? I he tingut que esperar a apropar-me a la cinquantena doncs per tenir prou calma, prou espai, perquè tot allò que ja havia escrit es pogués configurar duna forma ordenada. Mm. Ha estat com una preparació bueno, una preparació de molts anys, vull dir, sí, mm. és que el que és material escrit, en tinc un tou, molt, i, i no exagero, o sigui, en tinc molt. Però bé, escrivia molt per mi mateix, eh, buscant la fórmula de de satisfer doncs, els moments de ràbia o d'inquietud. Es podria dir que eres com salós de la teva pròpia intimitat? Sí, bastant. Sí, sí. No, no és una expressió feta la que acabes de fer. És veritat. És veritat. Mm. I ara, doncs potser la situació en vida m'ha portat a estar prou calm com per poder eh, parlar cap a l'exterior. Ha estat sí. un llibre fàcil d'aquells que dius home, és agraït perquè no, no ha estat difícil de, de treure-ho? Sí, em disculparà la presumpció, però sí ha estat fàcil perquè quan un explica les coses des del cor i no les filtra massa uh -huh. mira, em permetràs que faci una apreciació crec que ha sigut fàcil perquè he escrit per mi mateix no he pensat que estava projectant necessàriament cap a fora mm. i això és el que m'ha fet fàcil. Sí. Eh, en quant a fer-se autor, així mm. de nou, eh, t'ha sorprès l'acollida? T'ha agradat o ja t'ho esperaves? Home, a veure, tots tenim un punt de quina seria o quin seria l'adjectiu de som una mica gòlatres. Ens agrada que, que ens diguin mm -hmm. que allò que fem està ben fet. A veure, qui diria que no? Eh? Mm. Doncs Així sí. Així que més o menys ja anava eh, per aquí. Sí. La, més la, o menys aniria per aquí. La, la, resposta, la resposta ha sigut tan bona, jo estic supercontent. Amb l'editorial, què tal? Bé, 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 molt bé. A veure, és un editorial... Eh, home, no seria de les més rellevants de, uh -huh. de, bueno, de l'estat ni de, de l'àmbit europeu. Vull dir, tenen un àmbit... És un editorial que està radicada a Almeria, mm. estan fent una gran feina, perquè de fet eh, el, el que han permès és obrir la porta a molts autors novells que, que d'una altra forma no, no... A veure, a una de les grans és impossible picar la porta i que t'obrin. Mm. No sé, és un procés de temps. Jo els estic molt agraït, molt agraït i la gent de, de Círculo Rojo, si una cosa han tingut des del primer moment, és una atenció molt, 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 molt bona no una atenció, han acompanyat molt bé tot el procés, des de la presentació de la primera galerada mm. fins al que és el moment de, de l'edició. I han hagut del... algunes picades de crostó de dir, escolta, no facis això, no parlis tant o no, no ho facis tan mm, gran. home, a veure, d'entrada el que sí que és cert és que, tot i que al final, bueno, segur que reben milions, bueno, milers d'originals, mm -hmm. Home, sempre hi ha una ànima bona que et diu home, potser per començar tampoc vagis tan, tan lluny, no? Vull dir, clar, mm. si, com et deia abans, el tenir tant de material, imagina't que agafo i dic, no, no, escolta, oh, és una explosió. jo vull treure sí, un llibre sí. de 500 pàgines, però si no et coneix ningú, jo sé, com vas, no? Doncs, per qui anava? I s'ha d'agradir també, que la gent mm. et posi al teu lloc i et digui, escolta, comença de mica en mica, deixa't veure... Mm. Clar, em permetràs fer un parèntesis, jo, clar, jo tinc un, un blog que funciona fa molts anys ja, no? Mm. doncs un té la presumpció de, home, a mi ja em llegeixen, o sigui, jo en definitiva, i clar, després ve el professional que et diu, ei, no és el mateix. Clar, no és, és un altre àmbit. Efectivament, uh -huh. efectivament. Uh, per què el Tarzan de la Gloriosa? A què és bé aquest títol? Doncs uh, uh, és, un, és una història, bueno, <laughs> per mi molt maca, no? Mm. I sembla que pels que han llegit ja el llibre, que com et dic, han sigut molt sortosament. Jo me l'he llegit, eh? Sí, sí. bueno, però com estem a la ràdio, eh? de parlar no, d'una no, altra forma. Eh? Sí, no. Què diuen els que han llegit el llibre, no. Josep ja Andreu? no, de fet, eh, és una història molt, molt, molt grata pel que veig pels lectors i molt íntima per mi mateix, no? Perquè, de fet, el Tercer de la Gloriosa parla d'un nen, d'un nen d'11 anys, que en ple període de guerra civil era un bailet que feia encàrrecs i venia coses i menjar perquè era una zona rural, eh, agropecuària, a, un, a un esquadró de l'aviació republicana, de, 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 l'aviació la, republicana durant la Guerra Civil, que es deia la Gloriosa, o sigui, durant el, la període de la República, a l'aviació republicana se li deia la Gloriosa. No confondre amb la primera república espanyola, que també li, a la república mateixa li van dir la gloriosa. No, en aquest cas, a la segona república la gloriosa era l'aviació republicana. Uh -huh. Bé, aquest nen eh, va establir una relació molt especial amb un dels pilots, bueno, de fet era el, el que comandava l'esquadró de bombardeig, uh -huh. i van establir una, una relació molt especial Vull dir aquell home tot i l'època tenia una certa cultura, el nen li aportava doncs, llibres, li explicava coses, el nen eh, deia, i ho diu al eh, llibre, eh, a vegades no entendia el que me decía, però oye, eh, eh, algo aprendía, no? Dir, no. Bueno, I el fet de que la història tingui tanta transcendència sentimental per mi, com us de, bueno, et deia, mm -hmm. és que aquest nen era el meu pare. I vaig pensar que, sent un glossari d'històries curtes, era el mínim que podia fer per a una persona que ha estimat amb bogeria, que era... I per ser la primera obra, també. Clar, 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 era clar. un guinyó molt, molt especial. No? Sí, sí, certament, certament. Eh, escolta, una cosa. Ara, vista en perspectiva, acaba de passar, eh?, però eh, creus que algun dia podria haver-hi un capítol semblant, en un llibre semblant com el teu d'aquí molts anys, això sí, sobre el Brexit i sobre tot això que està passant a Europa que ens té com desconcertats? Segur, segur, segur. segur, segur. A més, mira... Bueno, no, Com a punt d'una història, no, segur. No, no, no. no faré ara cap uh, spoiler, no? Es diu no, això? Sí. Sí. Diu... <laughs> Però precisament avui, i, i dic avui i no estic exagerant, avui... Avui divendres. Sí, avui divendres és dia 1 de juliol. He estat especulant amb el Oliver Cromwell, que era el, el que va fer la revolució contra el rei Carles al segle XVII, vull dir una revolució uh -huh. contra la monarquia absolutista i absolutament totalitària i, i aquest home pues, bueno, la, va, la va embolicar a part va, no? I va, durant, bueno, van, van acabar amb la vida del rei que va, no va voler renunciar als seus drets va ser executat i durant un temps va ser el protector així, el cincinato de turno de, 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 del que era ja doncs, un imperi ja posicionat eh, Brexit segle XVII, segle XXI, hòstia, estem lluny, doncs pues no tant, doncs no tant. Jo que he estat a Londres i que he gaudit molt d'aquella ciutat, eh, em fa molta gràcia perquè si tu te'n vas cap a Westminster, mm -hmm. hi ha una estàtua d'en Cromwell. Té una mica de panxeta, té el barret sota el braç esquerre, té un llibre a la mà, alguns diuen que sigui una bíblia, que sigui un missari, vull dir, això no, no sabrem. Però sempre que he anat em fa molta gràcia, perquè me'l miro i penso, Hosti, una monarquia parlamentària vigilada per un tiu que li va tallar el coll a un rei. Mm. em ve una certa acidesa mental uh -huh. i que perfectament, donada les circumstàncies del Regne Unit amb i sense i sense Europa, eh? uh -huh. Cromwell serà el protagonista d'una història. Això ho tens clar, això, no? Un Cromwell del segle XXI, sí. però, però, vamos, és que quadra. Al novembre tens previst presentar Nova Hora. Si Déu vol, i tot va bé, sí. Uh -huh. sí, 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 sí. Com serà i de què tractarà? Eh, és... Mira, parlàvem Què de... tens al cap? Perquè no, clar, no, no. Segur que encara no... No, no, està molt avançada. Uh -huh. I és curiós perquè, com abans et deia, jo tinc molta obra feta. <coughs> de fet, novel·les acabades... I en tinc. Mm -hmm. Crec que alguna vegada de passar d'haver comentat en aquesta casa, o no o no, no sé, o potser no, que fins i tot tinc un altre llibre que és d'opinió política, vull dir, amb certa càrrega d'ironia i de més. Mm -hmm. Però al final, com són les coses, allò que encara no està acabat és el que es converteix en protagonista. I aquest llibre és, una altra vegada, un llibre amb base històrica, i és una ucronia, una ucronia no és ni més ni menys que una història basada en fets reals però que canvia una de les peces del procés històric real o sigui del que va succeir, canvia el final de la història doncs aquesta història, eh, aquest llibre, perdó, que ja és novel·la o sigui això ja serà una novel·la, serà aproximadament unes 270-300 pàgines, caram, sí eh, el, es titularà, bueno un punt dix, en definitiva, a veure, si després canvia, jo no crec que... És un projecte, que, algú, que Que algú, que algú com, ho, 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 pugui copiar, no ho sé, però bueno. S'ha de titular l'Ucronia del Marrajo, en castellano, perquè de fet es s'editarà en castellà i és l'Ucronia del Marrajo. Què és un marrajo? Un marrajo és un esqual, un tauró, un ah. tauró. Mol, és el, el, el tauró més gran de la Mediterrània. Uh -huh. I és el nom que... Eh, algú li va posar en el seu moment, ara tampoc insisteixo, faré un spoiler de la pròpia novel·la que encara no estic publicada, a, un de la, a una de les unitats del submarí uh -huh. que va dissenyar Isaac Peral. És difícil posar-se ara a escriure i, i, a, en uns moments en els que vivim, com ja tot és eh, televisió, és, és imatge, uh -huh. és difícil ficar-s'hi? A, a mi em resulta un refugi, Àlex, uh -huh. t'ho dic de, de tot cor em, em, em dóna molta pau és que precisament pel caràcter que jo tinc eh, que estic amb una constant efervescència i, i qui em coneix sap que és així si em deixés portar pels inputs constants o sigui uh -huh. dels mass media que et van xafant la xarxa, la televisió la, quan poses la ràdio al cotxe a mi m'agrada molt escoltar sí. la ràdio al cotxe és un costum antic i heretat a més Bueno, tan antic, que estem en una ràdio. No, no, antic, antic, antic per la meva ah, per persona. Per, la meva persona. O sigui que, a veure, jo de petit recordo... Uh... bueno, jo ho dic, els meus pares escoltaven la Piranaica, eh? Jo era molt Ui. petit. Sí, sí, sí. Bueno, és igual, que estic ara divagant. El que volia dir és Aquests que l'escriure a mi m'allibera una mica, perquè si no estaria absolutament empipat tots els dies. Escriure, fins i tot permetre'm el luxe de canviar la realitat històrica, hòstia, uh -huh. doncs em relaxa, francament. Eh, creus que actualment vivim en una època en la que s'està fent història i no ens donem compte? Sens dubte, sens dubte. Carai, sembla que haguem pactat la no, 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 pregunta. No, no, no. A la primera. A, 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 bueno, uh -huh. estimats eh, amics i amigues que esteu escoltant, vull dir, aquí no s'ha preparat res, vull dir, uh -huh. així de clar. Però és veritat, és un moment convuls, em recorda molt el segle XIX. Jo recordo quan es va presentar precisament el Tartan de la Gloriosa i es parlava de quin moment històric era on jo em referenciava més... Uh -huh. De fet, jo dir... et preguntava quin capítol t'havia agradat més per al sí. seu moment històric. I jo ho deia, i ho, deia, i ho dic, i continuo dient, el segle XIX. El segle XIX és la gran... Bueno, incògnita no, la, la, severitat del que és allò que se'n diu Espanya, Estat espanyol, territori peninsular, o digue-li com vulguis, o diguem-li com es vulgui precisament ara estem molt i molt amb aquella convulsió que va portar a les guerres carlines, a la gloriosa, no aviació, sinó de la primera república. república, amb el que tot era un bueno, poti-poti un que era molt difícil de gestionar. Tot i així, l'imperi arriba fins a finals del segle XIX. Però de el quart decenni del XIX fins al final del segle, una, una casa de barrets. Ara, amb, el, amb, el, amb, amb, tot el que està passant, home, no farem un paral·lelisme estricte, mm. però sí que és cert que estan passant moltes coses que no sabem veure perquè tenim el bosc molt a la vora, mm -hmm. però que vist amb distància, probablement al segle XXII hi haurà un tipus que l'entrevistarà no sé on i dirà, doncs saps què? A mi M'agraden els últims 70 anys que van des del 1975 a Espanya fins al 2000, sí, sí. no sé quantos. Perquè és veritat que s'han obert tantes incògnites sobre les suposades severitats o certeses que teníem mm -hmm. que per força es provocaran eh, noves situacions. Quines són? No ho sé, aquí ja no sé què dir-te. Però segur que serà un bon... Un bon un, un, un cabàs on podrem guardar moltes anècdotes, que després seran molt eleccionadores. Sí. Doncs eh, gràcies, Josep Andreu, per tenir-te aquí a la ràdio. Ets l'última entrevista de la temporada. Ostres, amb, gràcies, amb tu. quin I eh? eh, moltíssimes gràcies per haver estat aquí, que hi hagi molta sort i parlem al novembre amb aquesta nova obra. Vinga, sí, sí, ja. Vinga, bon estiu. la pròxima.